L'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor funciona a Cardedeu des del 2008, ubicada a l'espai de serveis municipals de Sant Corneli. És per això que es va portar al ple l'aprovació del reglament regulador d'aquesta oficina, que vetlla per l'orientació, la informació i l'assessorament del consumidor. El reglament marca quines són les funcions de l'oficina, com ara gestionar les reclamacions, tramitar les consultes i promoure accions educatives per un consum responsable. El text fixa els drets i deures dels consumidors. Un altre dels punts relacionats amb el Pla Local de l'Habitatge va ser l'aprovació de la creació d'un registre únic de sol·licitants d'habitatge de protecció oficial, un sistema enxarxat que facilitarà el registre dels cardedeuencs en les mateixes oficines d'atenció ciutadana del poble i que es posaran en comú a nivell nacional. Una moció presentada per Convergència i Unió i amb l'adhesió de la resta de partits, menys el PP, va ser la que demanava la gratuïtat del peatge de la sortida 12 de l'AP7 pels residents de Cardedeu, que ja paguen el peatge de Mollet del Vallès. Els regidors de l'oposició, menys el del Partit Popular, Alfredo Prenyanosa, van recolzar la moció. No es permetien les prospeccions que s'havien de fer.